Hola, què tal? Bon dimarts. Ració de ruixats, els que hem tingut les últimes hores. Ahir a la tarda, per exemple, arribaven a descarregar fins a 5 litres per metre quadrat a Olot o també a Castellfollit de la Roca. I aquests rams també els tindrem al llarg de les properes tardes, per tant, un temps força variable i no gaire calorós. De moment, comencem amb aquestes imatges de comparativa de com els últims dies el cel ha anat tenint episodis de polsim en suspensió. Per exemple, diumenge al matí començava el dia a Olot amb un cel ben net i transparent, una imatge d'en Jordi Cuesta. I en canvi, ahir al matí encara aquest polsim en suspensió, que era molt evident amb aquest ambient tèrbol que podia copsar també des d'Olot en Ramon Calvet. Aquest polsim ha marxat i, de fet, tindrem una atmosfera més transparent, però amb aquests ruixats que aniran caient sobretot al llarg d'aquesta tarda i una altra vegada, quan més cap a la serralada transversal, amb més probabilitat. Acabarà plovent a gairebé qualsevol racó de la Garrotxa al llarg d'aquesta tarda, però d'una forma local, no pas tempestes gaire generals. Sí que, de forma puntual, com sol passar, hi haurà algun xàfec més intens. La temperatura aquesta tarda de poc més de 26-27 graus, on pugi més el mercuri, i quan descarregui, ambient que quedarà fresquet. Pel que fa al dimecres, una jornada bastant semblant a la d'avui. Per tant, començarà el matí amb alguns núvols baixos, no gaire importants, però hi haurà algunes boires arrapades a les muntanyes, i una altra vegada demà a la tarda s'entornem-hi amb els ruixats. Seran força probables a tota la marge dreta del Fluvià. En canvi, ja cap a l'Alta Garrotxa, moments de núvols però poca precipitació. Ja diem demà a la tarda, per tant, tornarem a tenir alguns moments de xàfec amb més possibilitat en aquesta banda de la vall d'en Bas o de la vall d'Hostoles. La temperatura demà puja mínimament, però estarem parlant d'un matí molt i molt fresquet. Una altra vegada despertarem al voltant dels 13-14 graus de mínima a molts municipis, de les més altes als 15 graus que tindrem, per exemple, a Besalú. Però, en canvi, estarem parlant d'una tarda que no aportarà una calor gaire intensa, cap als 28-29 graus, al voltant dels 28 graus, per exemple, a Olot, també 28 graus a Santa Pau, 29 graus a Montagut. En el moment que hi descarregui demà a la tarda, tornarà a quedar un ambient més refrescant i més renovat, per tant. A la resta de la demarcació, dimecres, de sol matinal i d'algun xàfec a la tarda, tornarà a ser més probable quan més cap a l'interior, més a tocar del Rocacorba, més a tocar també de la serralada transversal o al nord d'Osona. Una temperatura que puja mínimament, però amb un ambient molt fresquet a primeres hores del matí. I l'abans de previsió, que no porta una neteja total del cel, perquè de cara a dijous a la tarda tornarem a tenir algun xafaguet. Seran locals aquests ruixats i sobretot tornaran a caure del Fluvià cap al sud. Temperatura que no variarà gaire, sí que de cara a divendres pujarà una miqueta, un palet més de calor, no d'una forma estrepitosa, matí frescal i ja de cara a divendres poques possibilitats de pluja. I una imatge d'aquestes bestioles que també fan les delícies a les zones on hi ha aigua, com per exemple aquestes libèl·lules que podia fotografiar en Manel Serra des de Banyoles. Les properes hores la natura tornarà a espavilar-se. Tindrem una miqueta de moviment.